Sortim de Matadepera, del pavelló, i anem a fer una ruta per la zona de les Pedritxes i de la Barata, per retornar per Can Torres. El primer tram el farem seguint la riera de les Arenes amunt. Sí, sí. Veu. Estem a la Mata Xica. Aquest és el camí de la Font de Can Roure. Arribem al collet de Can Roure. I ara d'aquí pujarem al turó de Sant Joan. Iniciem la pujada al turó de Sant Joan. La pujada al turó de Sant Joan és força tècnica, com es pot veure. Arribem al turó de Sant Joan. Aquí dalt. Des del turó de Sant Joan tenim aquesta vista de les Pedritxes i de Sant Llorenç. I cap al sud, Terrassa. Passa que avui hi ha una mica de calitxa i no es veu massa bé. Arribem al collet de Sant Joan i ara aquí hem de tirar avall. Anem seguint la carena de les Pedritxes. Aquest corriol ens portarà a la pista de l'Alzina del Vent i és prou de bon fer. Arribem a la pista de l'Alzina del Vent. Arribem al collet de les Foradades, que ens queden aquí sota a l'esquerra. Som al Coll de la Riba i ara anem a buscar el sender que ens ha de portar cap a la Roca del Corb. Bueno, iniciem el sender. A veure què tal resultarà. Estem pujant cap als Caus Cremats.
Aquesta és la zona del Coll de la Riba, Montserrat, i cap aquí dalt hi ha el Pou del Blas. Aquí davant tenim la punta dels Caus Cremats, que l'hem de vorejar per la seva esquerra. Ja estem al peu dels Caus Cremats. Dura pujada al turó d'en Codina. Estem a dalt del turó d'en Codina i ara anem cap aquí, que hi ha el camí de la Roca del Corb, que és aquesta d'aquí. Aquí sota es veu la Torre d'en Salvans i a l'altra banda la Carena del Pagès, el Morral del Drac, la Mola i el Vallès. Estem arribant al collet de Barca, que és el collet previ a la pujada a la Roca del Corb. Aquí davant tenim la pujada ja a la Roca del Corb. Iniciem la pujada a la Roca del Corb. Ja la tenim aquí mateix. Vinga, la Roca del Corb. Aquesta és la vista circular des de la Roca del Corb. Castellsepera, Comet en Vila, al fons la Mata, el Montcau, Carena del Pagès, la Mola, al fons el Cavall Bernat, aquí tota la Serra de les Pedritxes al fons, aquí el turó de Codina en primer terme, més a l'esquerra el turó dels Caus Cremats i aquest el camí pel que hem vingut.
Deixem la Roca del Corb i ens anem a baixar cap a la Barata. Que deu ser aquest camí d'aquí. És una baixada que es fa força bé, pedregosa, també és una mica brut, però vaja. Ara ja s'eixampa una mica. El camí finalment va sortir a la carretera. Aquí la tenim. Estem a sota la carretera. Aquí és com si hi hagués hagut alguna font amb una bassa a sobre. Aquí sobre mateix hi ha la Barata. Aquí una taula. Està bé. Vinga, som-hi. Seguim. Anem a sortir a la riera. I ara riera avall. Sí. Ara avall. Passo. Aquí dalt es veu una mica el turó dels Caus Cremats que hem passat al matí. I més a la dreta, el turó de Codina. Ja deixem la riera i ara ja ens encarem cap a Can Robert. Dreta, dreta! Aquest corriol ens porta on hi havia hagut la pista que es van portar al pont l'any 62. Això havia estat l'antiga pista que anava cap a la Torre de l'Àngel. Aquí davant, el cingle dels cavalls. I ara arribem a Can Robert. L'aparcament per pujar a la mola. Aquí davant tenim el cavall Bernat. Ara ja hem passat el cavall Bernat i estem faldejant la Roca de l'Esquirol. Ara ja hem deixat urbanització. Estem baixant a buscar el camí Moliner. Ja hem deixat l'urbanització del Pla de Sant Llorenç i ara ja anem cap al vessant del riu Ripoll.
Aquest tros bastant tècnic. Arribem a Coll de Grua i ara aquí agafem el corriol del Sabater. Vinga, som-hi. És un corriol molt fresat. En baixada, i que es fa molt bé. És un corriol força llarg. I que baixa cap al Girbau. Arribem al Collet dos Forns. I ara aquí iniciarem un altre sender que s'anomena del Formigó. Aquí mateix. Aquest d'aquí. Vinga. Aquí hi ha hagut un forn de calç, aquí a la dreta. Un forn de glas. Un forn de calç. Uau. Caram. Uau. És un sender molt espectacular. Sí. Finalment el sender surt a la pista que ens ha de portar a la Font de la Tartana. Arribem a la Font de la Tartana. Això. Estem ja a l'urbanització de Can Solà del Racó. I ara pujarem amunt, amb una bona pujada. Aquí davant ens queda el turó del Pujol, que el voltarem pel seu vessant nord. Arribem al Collet del Pujol. Ara avall. Avall. Sí, em sembla, sí. Avall.
Estem seguint el GR 173. Arribem ja a les primeres cases de l'urbanització de Can Prat. I ara ja, pels carrers de l'urbanització, arribarem de nou al punt de sortida. Bueno, final de ruta.